Va aparèixer el camell. Quina por! Són les bèsties de Molins de Rei. Què farem aquest any, Pepito? La fira ens acompanya tot l'any. Com? Hi ha un secret? No et diré res més. L'avi Josep va somriure. Què la feia tan especial? Crec que ja ho sé, avi. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i el Rufus. I avui us venim a explicar un conte molt especial. El secret de la Fira de la Candelera. Ens acompanyeu a descobrir-lo? Aquell any, per primera vegada, l'Emma viuria a la Fira de la Candelera de Molins de Rei, amb el seu avi Josep i el seu germà petit, en Miquel. Cada hivern, l'avi li explicava històries d'aquella fira plena de màgia, però mai havia revelat què la feia tan especial. L'avi, amb un somriure ple de misteri, li va dir: «Aquest any descobriràs la màgia de la Fira de la Candelera, Emma». «Com? Hi ha un secret?» Els ulls de l'Emma brillaven d'emoció. «No és un secret, però no et diré res més. Deixa que la fira t'ho expliqui». Ben abrigats, amb barrets, bufandes i guants, van sortir al carrer, on l'aire fred de febrer semblava donar la benvinguda a tots els visitants de la fira. Les primeres parades que van veure eren les del planter. L'avi Josep, com cada any, s'aturava a buscar un arbre. «Què farem aquest any, Pepito?», li deia el botiguer amb confiança. «Veus, aquest? Una olivera ben bonica». L'Emma va mirar fascinada les flors, les llavors i els arbres que semblaven esperar a una nova llar. «Cada any trio un per plantar-lo a l'hort. Així la fira ens acompanya tot l'any. Aquest any tu m'ajudaràs a plantar-lo, Emma». En Miquel, però, ja s'havia escapat corrents cap a una parada plena de llaminadures. «Mireu quina muntanya de núvols de sucre!», cridava amb les mans enganxades al vidre de la parada. «Miquel, no podem començar pels dolços, encara hem de veure molt més». Al llarg del carrer es van trobar parades d'artesania, amb polseres, joies i figures fetes a mà. Un artesà tallava una peça de fusta mentre un altre modelava figures de ceràmica al torn. L'Emma es va quedar captivada. «Com poden fer aquestes coses tan boniques amb les mans?» L'avi Josep va somriure. «Això és l'art de la fira. Aquí tothom hi troba alguna cosa que l'inspira». De sobte van escoltar un so peculiar. Tambors i música complien l'aire. Tot d'una va aparèixer el camell, amb les seves flames que semblaven ballar amb el vent. Darrere seu venien el cuc i l'enxuscat, que serpentejaven entre la gent, acompanyats de petits diables que feien saltaespurnes. En Miquel es va quedar amb la boca oberta. «Què són aquests animals? Quina por!» «No fan por, són les bèsties de Molins de Rei. Formen part de la nostra tradició. Ens recorden que la fira és viva, plena d'històries i sorpreses». Després de recórrer el planter, veure artesans i gaudir de l'espectacle de les bèsties, l'avi Josep va proposar un descans. «És hora de fer un bon mos. On voleu anar?» En Miquel no s'ho va pensar. «Jo vull la patada de la fira». «No, espera, l'entrepà de botifarra millor». L'Emma, en canvi, volia provar una crep dolça. Feien tan bona olor. Tot i el fred, els carrers del menjar estaven plens de gent, que feia cua davant de les parades més conegudes. Amb la panxa ben plena i calenta, van continuar passejant. Van veure una parada que semblava medieval, on hi havia un home amb una barba blanca i un barret. Era la parada de les corrúpies! L'Emma i en Miquel estaven fascinats amb totes les parades curioses que s'anaven trobant. Quan el sol començava a amagar-se, l'avi Josep va somriure. «Bé, Emma, ja has vist la fira. Saps què la fa tan especial?» L'Emma es va quedar pensativa. Va recordar l'alegria del Miquel menjant la patata, l'olor de les flors del planter, els colors de les paradetes, els tambors i les bèsties.
finalment va somriure. Crec que ja ho sé, avi. El que fa tan especial la Fira de la Candelera és que hi ha alguna cosa per tothom. És com si cadascú trobés el seu lloc, el seu racó perfecte. L'avi Josep va sentir orgullós. Exacte, Emma. Això és el que fa tan especial la Fira. I per això hi tornem cada any, perquè tothom hi té cabuda i tothom hi pot somiar. I així, mentre el fred de febrer s'endinsava en la nit, l'Emma i en Miquel van marxar de la fira amb un somriure que no oblidaran mai. I és així com aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies i fins la propera. Bona fira! En aquest conte també he volgut incloure les bèsties de Molins de Rei, ja que són molt emblemàtiques, que és un símbol que portem a dins del cor. És un conte realment molt especial, no només perquè és d'aquí, del poble de Molins de Rei, on jo hi visc, sinó també perquè és una fira on tothom hi té cabuda. Treballar amb infants i joves m'ha fet veure realment com que a cadascú li dona molta importància. I clar, és molt bonic perquè quan tu preguntes què t'agrada de la fira, amb nens, per exemple, de la mateixa edat, cadascú et remarcarà una cosa molt diferent. I m'agradaria dedicar aquest conte al meu avi Josep Santacana, Pepito Santacana més conegut, ja que ell, molinenc de tota la vida, cada any anava a buscar el seu arbre al planter.